Medel té aquesta vocació territorial clarament com un dels 8 centres territorials de la xarxa d'arts visuals de Catalunya. Vull dir que en aquest sentit estem a Tarragona, lògicament, no? Però la nostra visió és de Camp de Tarragona i les altres 3 comarques que hi ha al voltant. Amb aquesta idea compaginem propostes que estan pensades i que es porten endavant a Tarragona ciutat, per dir-ho així, però després totes aquestes altres propostes que es vinculen, sigui perquè estan succeint, passant, exhibint-se o creant-se a fora d'aquí, com propostes que passen conjuntament en altres equipaments. Yo creo que todas las artistas, los programadores, los comisarios, estamos sumamente orgullosos de que el Centro de Artes Contemporáneas de Tarragona tenga una representación tan variada, tan inclusiva y tan, de alguna manera, directiva, mostrando realmente lo que somos como sociedad. En realitat és com molt calidoscòpica, hi ha de tot. És molt engrescadora, o sigui, realment fa falta programacions d'aquest tipus. És boníssim tenir un centre aquí a Tarragona com aquest, no? És crear caldo de cultiu al territori, no? Bé, per mi és molt important, no? Justament aquest encaix en l'espai, en la programació, sobretot per la temàtica, no? Perquè és una temàtica que a nivell de medi ambient, a nivell extractivisme, a nivell polític, a nivell crític, crec que encaixa amb molts debats que generen altres projectes i amb moltes formes de fer, no? Per mi, per exemple, la investigació és essencial per generar fotografia, per generar documents, per generar peces, aleshores veure com connecta amb les altres propostes crec que és essencial.